Hola, soc la Laura Campà, directora del CREI del Principat d'Andorra. El CREI és un recurs que consta de dos serveis, el servei residencial per a joves de 12 a 18 anys amb trastorns de conducta i addiccions, que pot ser a tòxics o a pantalles. Aquests joves estan tutelats pel Ministeri d'Afers Socials d'Andorra. L'altre servei és el servei de dia, que és una prova pilot que s'ha iniciat aquí al Principat per a joves de 12 a 18 anys, també amb trastorns de conducta, però que en aquest cas normalment no estan tutelats pel Ministeri, sinó que continuen vivint amb les seves famílies, i aquí fem un treball més intensiu per poder evitar d'entrada que tinguin que estar en un servei residencial. I en d'altres casos, per poder ser un pas previ a tornar a la seva vida normalitzada i que del servei residencial puguin passar al servei de dia. El CREI va ser una aposta del govern d'Andorra, ja que aquí al país no hi havia serveis dirigits a joves tutelats. Fins al moment, aquests joves havien de marxar del país i estaven acollits en centres terapèutics. Per tant, va ser una aposta del govern i en aquest cas va treure a concurs la gestió d'aquest servei i l'entitat de Mercè Fontanilles, juntament amb Resilis, van optar en aquest concurs, que van guanyar i des del 29 de setembre estan duent a terme la gestió. Sí, és un servei pioner. Aquí a Andorra, serveis similars, trobem el CRAE, que fins ara aglutinava tot el que són aquest tipus de centres. El CRAE feia de centre d'acollida, d'atenció d'urgència, de CRAE pròpiament dit, però també molts cops havia d'acollir joves amb trastorns de conducta que no podien acollir perquè no hi havia recursos d'aquesta tipologia aquí al Principat. La valoració d'aquest servei és molt positiva. Hem de dir d'entrada que la predisposició per part tant de govern com del Ministeri d'Afers Socials ha estat molt important, la seva implicació en el dia a dia perquè el servei funcionés, posant-se a disposició tots els seus actius professionals i de tot el tipus de recursos, i també en el sentit que el servei van dir que s'obrís, però amb una incorporació progressiva dels joves. És a dir, aquest servei està pensat perquè hi puguem atendre 19 joves residencials i 15 joves de servei de dia, però amb una incorporació molt progressiva. Actualment tenim 6 joves en el servei residencial i 5 joves en el servei de dia. Per tant, això ha permès que l'equip es pogués consolidar i pogués treballar colze a colze tant amb els referents del Ministeri com amb l'equip directiu els diferents tipus de protocols i documentació i d'intervenció per poder posar en marxa el funcionament d'aquest servei. L'equip de professionals està format per una banda de l'equip educatiu, tenim també l'equip docent que està format per la professora que imparteix les classes als joves que estan escolaritzats menors de 16 anys, ja que l'escolarització també aquí al Principat d'Andorra és obligatòria fins als 16 anys. A l'equip docent també hi forma part la coordinadora del servei, que porta més la part pedagògica. Després tenim l'equip tècnic, que està format per la psicòloga i per un psiquiatre i una infermera que venen del SAS, que el SAS és el Servei d'Atenció Sanitària d'aquí al Principat, i aquestes dues figures venen un cop a la setmana al psiquiatre i 2 cops a la setmana a la infermera, que està especialitzada també en salut mental per poder atendre els nostres joves. Tant al servei residencial com al servei de dia hi ha activitats i tallers que són conjunts. La diferència que es té principalment és en els nanos que són menors de 16 anys, hi ha moltes hores dedicades al tema educatiu, però també evidentment es porten a terme diferents tipus d'activitats socioeducatives. Es treballa a nivell emocional principalment, es treballa també tot el tema d'addiccions, a partir del treball amb el psiquiatre, amb la psicòloga, també amb els educadors, que organitzen tot tipus d'activitats per poder reconduir les conductes disruptives que els han portat en aquest centre, com també és molt important i és pilar el treball amb les famílies.
Les famílies també és una part important perquè el procés de retorn dels seus fills es pugui dur a terme en el menor temps possible, és a dir, nosaltres quan tenim un ingrés aquí al centre treballem ja per al desinternament, és a dir, tot i que el servei és fins als 18 anys, és important poder treballar des del minut zero amb aquest desinternament, i aquí es fa a través de diferents tipus d'activitats. Sí, al ser un centre de nova creació i desconegut al Principat, ha sigut molt important el treball que hem consensuat amb el Ministeri de convidar a diferents entitats i professionals que indirecta o directament tenien relació amb els joves que havien d'ingressar per donar a conèixer el servei, tant a nivell físic, l'edifici, com donar a conèixer el nostre projecte educatiu i els diferents tipus d'activitats que es duguin a terme o que duguem a terme aquí al servei.